Els emprenedors som la garantia de continuïtat del teixit empresarial català. Fa poc vostè va demanar als joves esperit emprenedor al costat de la ciència, la tecnologia i l'enginy. Se'ns fa difícil, diu. Se'ns exigeix tot com si fóssim una empresa amb anys de funcionament. El Xavier Segarra diu que troba a faltar temes com desgravacions per joves emprenedors i per empreses acabades de construir, facilitats administratives i més eines que afavoreixin el finançament. La seva pregunta és: una acció decidida d'exempcions fiscals pels emprenedors no seria el bressol de nous contribuents? Molt bé, en primer lloc, bona nit a tothom. Jo us he de confessar que des d'aquí no veiem a ningú. Aquesta és la realitat. És així, no es veu a ningú. Vosaltres suposo que ens veieu, a nosaltres no sé si hi ha manera d'arreglar-ho això o no, perquè a mi quan em fan una pregunta m'agrada veure qui me la fa, a més, no? Però bé, és igual. Sembla ser que això no és fàcil de fer avui. En qualsevol cas, jo us volia dir també una cosa prèvia abans de contestar aquesta pregunta, i és que, si m'ho permeteu, és que avui els que haurien de parlar són les empreses premiades. Jo amb molt de gust ara contestaré aquestes preguntes que se'n faran, etc. Tot això té la seva, diguem-ne, significació, no? Però el que és important és que avui parlin, avui no ho faran, perquè no està previst en el guió, però és important que ho facin les empreses que han rebut premis, perquè aquestes són els exemples. I sobretot de cara a gent jove, com en aquest cas doncs, segurament s'està parlant, no? De gent que té iniciatives noves, que vol crear una empresa nova, que troba a faltar això, que troba a faltar allò, doncs el millor testimoni, el millor exemple que pot tenir, el millor model, és el d'una empresa que ja existeix i que durant una sèrie d'anys s'ha hagut d'enfrontar un munt de dificultats i que ha aconseguit fer la feina i a més l'ha aconseguit fer ben feta i com a conseqüència d'això ha tingut un reconeixement o ha tingut una distinció. Bé, com que això no està previst en el guió, doncs ja contestaré jo, no? Però fora bo que aquest exemple anés més enllà de simplement un guardó i que es convertissin aquestes empreses distingides, que es convertissin, diguem-ne, en exemple permanent de cara a gent que té ganes simplement de fer coses en el conjunt del país. Aleshores, el tema de les desgravacions fiscals concretament. Mireu, aquí hi ha més del que es diu. Hi ha més del que es diu, no? Per exemple, doncs ja des de fa uns quants anys, des de fa, si no recordo malament, 7 o 8 anys, em sembla que això va ser l'any 2003, us parlo de memòria, per tant em puc equivocar, però crec que no de molt. Des de l'any 2003 ja hi ha algunes normes que es van aprovar en aquell moment a Madrid, on nosaltres hi vam tenir un cert paper, que fan que, per exemple, quan es crea una empresa nova, es puguin ajornar, no eximir, però sí ajornar el pagament d'alguns impostos durant un parell d'anys, per exemple. Concretament, l'impost de societats es pot ajornar durant un parell d'anys a l'espera que aquella empresa pugui començar a funcionar i pugui acabar obtenint alguns beneficis amb el pas del temps. Doncs bé, això, si es vol, no hi ha molta gent que s'hi hagi acollit, però si es vol, doncs una empresa nova que comença pot demanar aquest ajornament d'aquests impostos i pagar-los al cap de 3 o 4 anys d'haver començat la seva pròpia tasca. Això que val per l'impost de societats val també per l'impost de la renta de les persones físiques, per exemple. En aquest cas em sembla que no són 2 anys, em sembla que són 1, però en tot cas també hi ha un sistema d'ajornament d'impostos. Després nosaltres hem estat especialment actius, en aquest cas també a Madrid, perquè és on hi ha les competències de modificacions dels impostos fonamentals. Hem estat bastant actius demanant que hi hagués un impost de societats, aquell que grava els beneficis de les empreses, un impost de societats que anés baixant el seu tipus a mesura que també anava reduint-se el tamany de l'empresa. Per exemple, vàrem arribar a demanar, això encara no s'ha aprovat, però vàrem arribar a demanar que per les microempreses el tipus de l'impost de societats acabi sent del 15%. Per les mitjanes empreses del 20% i per les grans empreses aproximadament el 25%. La veritat és que en aquests últims anys més aviat hi ha hagut una tendència a disminuir l'impost de societats en el nostre país. Aquesta ha estat la realitat. Els tipus han anat baixant per intentar-nos homologar una mica millor en el que era la mitjana, diguem-ne, de la Unió Europea. En molts països de la Unió Europea els tipus d'aquest impost són més baixos que a casa nostra. I en allà on nosaltres teníem competències directes, jo, per exemple, en aquests darrers mesos, els 5 o 6 mesos que portem en el govern, ja hem pres una decisió que té la seva significació des del punt de vista de la successió dels patrimonis familiars i empresarials, que és la pràctica eliminació del que se'n diu l'impost de successions, que ja es va fer en els anys 90 per tot el que era l'empresa familiar i que ara l'hem extès ja a tot el que, diguem-ne, són les famílies, que en definitiva la seva pròpia continuïtat porta a que no s'hagin de gravar d'una manera excessiva o d'una manera fins i tot imprudent
els patrimonis que amb molt esforç s'han anat estalviant durant molts anys. Per tant, vull dir que en el seu conjunt a vegades hi ha coses que no es coneixen, però hi ha algunes deservacions que en aquest moment estan en marxa i en qualsevol cas nosaltres estem intentant apretar, en aquest cas a Madrid, perquè en alguns altres àmbits hi hagi alguna modificació més a la baixa d'alguns impostos que estimulin l'activitat empresarial. La següent